Benvolguda Carme Forcadell. El meu nom és Albano Dante Fachín, treballo a la revista Cafè amb Llet i gravo aquest missatge per explicar-li un fet molt preocupant. El passat 19 de juny es va presentar la sectorial de sanitat de l'Assemblea Nacional Catalana. En aquest mateix acte, la sectorial va presentar un document titulat Sanitat per la independència. Vostè mateixa, com a presidenta de l'ANC, estava present en aquest acte. Sincerament, no sé si vostè ha llegit el document, però, per si no ho ha fet, li resumeixo d'una manera molt senzilla. El document de la sectorial de l'Assemblea Nacional Catalana el signaria amb els ulls tancats tota la dreta privatitzadora espanyola, perquè les 13 planes d'aquest document són una defensa clara de la privatització i l'opacitat al sistema sanitari. Li posaré un exemple. El document proposa que els consorcis sanitaris a Catalunya quedin exclosos de la normativa europea SEC 95, una demanda històrica dels empresaris que s'han enriquit a costa de la sanitat catalana. Curiosament, només 8 dies després de que sortís el document de la sectorial de l'ANC, CiU i PP van pactar aquesta mesura que dona via lliure al negoci dels grups empresarials propers al poder polític. Perquè, malgrat les baralles, CiU i PP segueixen fent de la sanitat un negoci per a empresaris i amics. A Madrid, per exemple, el PP beneficia la multinacional Capio. A Barcelona, CiU beneficia la multinacional Capio. Però tornem al document de la sectorial de sanitat de l'Assemblea Nacional Catalana. Potser vostè no ho sabia, senyora Forcadell, però si mira les persones que impulsen aquesta sectorial, les coses queden ben clares. La persona que va presentar el document Sanitat per la Independència és l'Helena Ris, directora de la Unió Catalana d'Hospitals. La Unió Catalana d'Hospitals és la patronal d'hospitals privats que aplega les empreses de sanitat privada més importants de Catalunya. Abans de l'Helena Ris, el director de la Unió Catalana d'Hospitals era l'actual conseller de Salut, Boi Ruiz. L'altre dia, senyora Forcadell, passejant per Granollers, em vaig trobar, per casualitat, un acte on participava vostè. Era la presentació de la nova campanya de l'Assemblea Nacional Catalana que convida a convèncer els indecisos per tal de poder guanyar la consulta del 9-N. Senyora Forcadell, el document de la sectorial de sanitat aconsegueix justament el contrari. Es repeteix constantment que el primer objectiu és l'assoliment de la independència de Catalunya i es deixen per més endavant altres temes. Però mentre es diu això, un lobby de la sanitat privada fa servir el nom i la imatge de l'Assemblea Nacional Catalana per defensar els seus interessos empresarials i ningú diu res. Sembla que uns quants ja estan treballant per a que a la Catalunya del futur les màfies de la sanitat segueixin intactes i fins i tot gaudint de més poder i més impunitat. I ho fan sota el paraigua de l'Assemblea Nacional Catalana. Fa uns dies, arrel de l'escàndol protagonitzat per la seva sectorial de defensa, l'ANC va explicar que el seu posicionament oficial només s'expressa en els comunicats signats per l'Assemblea General. Però el document privatitzador de la sectorial de sanitat el va presentar vostè, senyora Forcadell, i es presenta a xerrades arreu de Catalunya amb el segell de l'ANC. Per sort, aquesta jugada ha estat detectada i diverses persones i entitats han respost al document de la sectorial de sanitat, demostrant amb dades i arguments que tot plegat és una maniobra del lobby sanitari privat. A la part de baix del vídeo li deixo l'enllaç a diversos documents en respostes a la sectorial de l'ANC. Entre els autors trobem Dempeus per la Salut Pública, diversos membres del Centre d'Anàlisi de Polítiques Sanitàries i del Grup de Recerca en Desigualtats en la Salut de la Universitat Pompeu Fabra, el Grup de Defensa de Sanitat Pública a Barcelona o la Intersindical Alternativa de Catalunya. Llegeixi aquests documents, sisplau, senyora Forcadell. A la revista Cafè amb Llet portem més de 3 anys denunciant el funcionament corrupte de la sanitat catalana, amb noms i cognoms. En tot aquest temps hem pogut conèixer i aprendre de molta gent que cada dia treballa per defensar un tresor enorme com és la sanitat pública. Moltes d'aquestes persones que es deixen la pell per la sanitat pública formen part de l'ANC i treballen per fer possible els seus objectius. Per això, que l'ANC faci seu un document al servei de la privatització,
L'opacitat i la corrupció és realment greu. Senyora Forcadell, vull fer la meva contribució a la campanya per convèncer indecisos fent-li una proposta. No doneu suport als que fomenten la corrupció a la sanitat pública. No doneu suport als que defensen els interessos de les multinacionals que volen fer negoci amb la salut dels catalans. No doneu suport a aquells que fan servir l'ANC com a eina al servei dels seus interessos privats. Senyora Carme Forcadell, quedo a l'espera d'una resposta i li agraeixo que m'hagi escoltat.